Aconsegueix de franc el rellotge que et regalen a Squeak. Que guai! El Quick-Tac, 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 Quick-Tac. Ara, al Club Super 3, ja tens Doraemon al matí i a la tarda. Imagina't un rei, una princesa o un patufet. Ara imagina't la cara dels més petits quan descobreixin el disc Una mà de contes. Aventures màgiques, fantàstiques. I, a més, un llibret amb curiositats i trucs per fer les veus dels personatges. Una mà de contes, un regal per nens i pares. Són ràpids, invencibles, i els trobaràs al Club Super 3. Som uns nanos increïbles, un equip indestructible. Rocket Power! Iuhu! Rocket Power! Rocket Power, cada matí de dilluns a divendres al K3. Soc guardià per solucionar problemes. Posa ratlla a tots els que et volen espatllar l'ordinador. Multieines. Quina em portes de cap? Reboot, al Club Super 3, cada matí al K3. Una bruixa com aquesta només la pots trobar al Club Super 3. La bruixa avorrida, cada matí al K3. Benvinguts a un futur silenciós en què el malvat dictador Despita Doll ha prohibit la música per sempre. Però hi ha un piano que s'hi resisteix. Un piano que es diu Òscar. Això és de bojos! Al Club Super 3, l'Orquestra de l'Òscar, cada matí al K3. Pots apagar els llums i tancar les portes, però facis el que facis, prepara't. El guardià de la cripta obre el seu bagul de terror i rialles. Al Club Super 3, contes del guardià de la cripta, cada matí de dilluns a divendres al K3.